què és? Escolta'm bé, Henry, vendre fòssils és cosa de grans. T'ha quedat clar? On heu descobert aquests tresors? Sempre els troba la Mary, entre les roques dels penya-segats. 5 xilings? Uala! Tracte fet! Oh! Va crear el món en 6 dies i la nostra Terra té 6.000 anys d'antiguitat. Però alguns fòssils demostren que... Ja n'hi ha prou. Què passarà si no aconseguim els diners per pagar els deutes? Que haurem de vendre la casa i haurem d'anar a viure al poble. Em sembla que tinc una idea. Què va fer aquest dibuix? No ho entenc. Què és això? Hi ha un despreniment! Mary? Mary?